Tanquem la ronda d'entrevistes amb els terrassencs de l'any 2015 i avui ho fem amb un amant de la naturalesa i també de la fotografia. És en Francesc Muntada, fins fa uns mesos president del Centre Excursionista de Terrassa. Comencem el Quarto de Reixa, un programa que avui està d'aniversari. És el número 50 i també l'últim de l'any. Comencem! Francesc Muntada, què tal? Com estem? Molt bé. Molt bé? Molt bé. Bé, primer de tot, ets el tercer terrassenc de l'any, no per ser el tercer el menys important, però bueno, les circumstàncies de calendaris han fet que tu siguis el tercer, però si primer, el segon, etc. La veritat és que m'és igual primer, que segon, que tercer. Propietat commutativa, no? L'hora dels factors. Exacte. No altera el resultat. Escolta, Francesc, això sí, ets el número 50, convidat número 50, cosa que rebràs un pernil d'aquí uns dies a casa. Creus que bé? Anem al gra, Francesc. Rebies fa uns dies el Premi Terrassenc de l'any. Tu ets justament el número 192, la persona 192 que rep aquest premi. Et va tocar fer els parlaments com d'agraïment en nom dels quatre. Tu vas dir una cosa que em va cridar l'atenció, que dius: costa d'entendre per què s'ha materiat a mi, la ciutat m'ha donat més del que jo li puc tornar. Això jo crec que a la que reflexionem una mica sobre el lloc on vivim, ens adonem de que realment nosaltres creixem i ens fem amb el nostre entorn, no? Rebem molt no només de la família i dels amics, sinó també de la ciutat, no? Jo, quan vaig escriure aquesta frase, pensava en les oportunitats que a Terrassa he tingut, no? Per exemple, una de les oportunitats importants ha estat el fet que existeixi un centre excursionista de Terrassa, que a mi m'ha ajudat a aprendre a voltar per la muntanya, a poder gaudir del paisatge i de les experiències que es viuen a la muntanya, aprendre els valors també del món de la muntanya i a la llarga ha acabat determinant també a quina professió m'he estat dedicant, no? Vull dir que jo en aquell moment pensava en el centre excursionista, però estic segur que qualsevol terrassenc trobarà moltes coses que la ciutat li ha donat i que difícilment podrem com a individus tornar. Després parlarem del centre excursionista, de natura, també parlem de fotografia. Ara encara seguim amb els premis. Ara veurem unes imatges. A la glossa que va fer el nostre company Josep Villagrassa, de tu va dir una frase, va reproduir una frase que tu havies dit, suposo que en la seva conversa amb tu: moltes coses bones passen a la nostra ciutat i moltes coses bones es conserven malgrat la gestió que s'està fent de la ciutat. Què vol dir això? Que som els ciutadans els que realment tirem endavant la ciutat en el seu dia a dia? Matitza una mica aquestes paraules. Per una banda, això mateix que tu has dit, no? Però això a mi m'està bé, eh? Jo crec que no hem d'aspirar a que l'administració pública solucioni totes les qüestions de la vida dels ciutadans, no? Jo crec bastant en la corresponsabilitat, no? És cert que nosaltres paguem uns impostos i d'aquests impostos es paga el sou d'una gent que administra una sèrie de coses, però la ciutat és molt més que no pas una administració pública i els serveis que aquesta administració pugui donar. I per tant, a mi em sembla que tots ens hem de corresponsabilitzar. Per tant, m'està bé que hi hagi moltes coses que a la ciutat funcionin al marge de l'administració pública. Quan vull dir al marge, no vull dir fora de la llei, sinó sense la intervenció de l'administració pública, i fins i tot algunes malgrat la intervenció de l'administració pública, no? Però jo, quan vaig dir això, jo pensava en una altra cosa. Pensava precisament en l'entorn de la ciutat, no? En la poca gestió que s'ha fet dels espais naturals que envolten aquesta ciutat i que s'han conservat perquè tenen el seu propi funcionament i perquè han sigut capaços d'absorbir l'impacte de tenir al costat una ciutat tan gran com Terrassa, on hi viuen més de 200.000 persones, amb una necessitat imperiosa de contacte amb la naturalesa, no? Perquè la Terrassa és una ciutat que a mi m'agrada com a ciutat, però li falta verd i li falta una mica de possibilitats de contacte amb la natura. I malgrat això, no? Malgrat ser una ciutat que conté tantes persones desitjoses de contacte amb la natura, l'entorn natural ha sabut per si sol conservar-se molt i molt bé, no? Una altra reivindicació que fas en el teu Parlament el dia del lliurament dels terrassencs, al final, just al final, abans de marxar, fas la reivindicació de que durant 2 anys consecutius no hi ha hagut dones.
sou, heu estat quatre homes aquest any, em sembla que l'any passat també vau ser quatre homes. Creus que a la dona encara li queda molt paper per recórrer, per ser reconeguda com a tal? Encara falta que la dona tingui el paper que es mereix? Home, jo em penso que això és una evidència, no? Jo crec fermament que les dones han estat discriminades al llarg de la història. Ara ens sembla que això s'ha acabat, no? I que teòricament doncs, tots tenim les mateixes oportunitats, etc. Però jo estic convençut que això encara no és així i que, per tant, ens costa molt reconèixer el paper real de les dones en la nostra societat. No? Després de que jo digués aquesta frase, els organitzadors del Tercenc de l'any em van dir «Oh, però no és culpa nostra, perquè el que passa és que les entitats no ens proposen dones». Estic segur que és així. No crec que des del social hi hagi cap voluntat discriminadora. No? Però el fet de que les entitats no proposin dones ens hauria de fer pensar una mica, també. No? Per què no proposen dones? Mira, jo vaig ser durant 6 anys president del Centre Excursionista de Terrassa i a la meva junta només hi havia una sola dona. I no és perquè jo no volgués que n'hi haguessin més, sinó perquè realment no vaig ser capaç de trobar-les. No? Ara hi ha una nova junta i són meitat i meitat. La presidenta és una dona, tres homes, que va estar aquí fa poc. La presidenta és l'Eva, efectivament. No? Probablement el fet de que l'Eva fos presidenta, o sigui presidenta, ha facilitat que ella tingui més contacte amb més dones i hagi pogut trobar doncs, un equilibri millor. No? Però fixa't que ara que la presidenta és una dona hi ha un equilibri, quan el president és un home hi havia un desequilibri claríssim. No? Vull dir que, per tant, costa molt encara que la dona assumeixi, no per part d'ella, sinó que la societat doni a la dona les oportunitats que té. Per què costa tant trobar dones que s'impliquin? Probablement perquè hi ha moltes coses que els homes no assumim determinades responsabilitats i algú altre les ha d'assumir, no? I les assumeixen les dones, i això els hi treu llibertat i els hi treu possibilitats de fer una vida més intensa fora de casa. M'imagino que també és un procés lent, no? Sí que hem avançat, però no s'avança d'un dia per l'altre, sinó que també tot deu necessitar el seu curs. Efectivament, tot necessita el seu temps, però si esperem que les coses passin per si soles, probablement aquest temps s'allargarà molt més del que podríem aconseguir si hi hagués una voluntat clara de reivindicació en aquest sentit. No? A mi em sorprèn molt, per exemple, quan veig a les notícies, ara no fa gaire, encara en parlaven, de la diferència de sous entre homes i dones. No? Jo no he treballat mai en un lloc on es discrimini l'home i la dona per qüestió de sexe o de gènere. No? Però, en canvi, si les estadístiques són aquestes, sé que és una realitat. No? Per tant, és una cosa que jo trobo realment increïble. Mentre això segueixi passant, mentre no hi hagi una voluntat de canviar això, una voluntat que hauria de venir per part de la mateixa administració i que hauria de posar recursos perquè això es pugui, d'una manera o altra, denunciar i es pugui intervenir en això, anirem molt més lents del que seria desitjable. Deixa'm fer autocrítica. És el programa número 50. Dels 50 programes que hem fet han passat 8 dones, que no arriba al 17%. Per tant, suposo que també és símptoma d'aquesta manera, que costa trobar. Sí, no hi ha hagut, evidentment, cap voluntat de que no hi hagi equitat, però sí que és veritat que costa de trobar dones que estiguin al capdavant o liderant accions socials o entitats. No? Sí, sí, és així. Crec que és una mica també l'herència del que hem rebut i que nosaltres, la nostra generació, no hem sigut prou hàbils com per realment capgirar això, o no tant sols equilibrar-ho. No? Equilibrar-ho. Anem al Centre Excursionista. Tu vas ser-ne president durant, sembla que són 6 anys, del 2009 fins abans de l'estiu, fins al relleu de l'Eva Cervelló. Aquesta etapa, com la valores, tots aquests 6 anys? Va haver-hi molt canvi des de com vas agafar l'entitat fins com la vas deixar? Quin balanç en faries? Clar, que jo mateix faci el meu balanç és una mica... Estàs aquí, l'has de fer tu. És una mica més complicat, no? Però, a veure, jo més que fer un balanç, això l'haurien de fer probablement els socis del centre, no? De si ets insatisfet amb el que t'havies proposat al principi, amb com ho vas deixar. Jo puc, parlar una mica de les meves sensacions, no? Jo crec que el Centre Excursionista és una entitat, crec que important, que té una inèrcia important, i aquesta inèrcia no m'agradaria que s'entengués com una cosa dolenta, sinó precisament positiva. No? Quan dic una inèrcia vol dir que té un funcionament que va fent que l'entitat tiri endavant. No? Però és una inèrcia que ve de fa 100 anys, o sigui, és una entitat centenària i jo trobo que es nota molt que és una entitat centenària. No?
el meu equip, perquè jo no he fet res sol, no? Sinó que ho he fet tot gràcies a que he tingut un equip amb mi, el meu equip i jo creiem que era necessari transformar una mica el centre per readaptar-lo als nous, el que en diem els nous temps, no? En què consisteix aquesta adaptació, no? Bueno, el centre, com totes les entitats, han funcionat amb la idea de que nosaltres organitzem una sèrie d'activitats, aquestes activitats interessen una sèrie de gent, que com que els interesses fan socis i vivim de les quotes dels socis, no? Jo crec que el món avui dia ja no funciona d'aquesta manera. Tinc la impressió de que, evidentment, les entitats encara tenen molts socis, no? Però jo veig que a la gent jove els hi costa molt fer-se socis de res, no? Per què? Bueno, perquè funcionen d'una altra manera. Ja no hi ha allò de dir, em faig del centre excursionista perquè aniré a escalar amb la gent del centre excursionista, faré esquí de muntanya amb la gent excursionista, del centre excursionista, etc. No, ara vaig amb uns del centre excursionista perquè fan espeleo, però n'hi ha uns altres que fan esquí de muntanya que són d'una altra entitat o de CAP, no? I també el faig, no? Per tant, com que ara hi ha moltíssimes més oportunitats que no hi havia abans, la gent té molta més possibilitat de triar, no? Per tant, mantenir un centre amb la idea de que el que hem de fer és aconseguir socis, etc., crec que és un projecte abocat una mica al fracàs, no? I aleshores el que nosaltres vam intentar és canviar una mica aquest estil i fer que les entitats siguin prou interessants com perquè aquesta gent que no se'ns farà socis vingui a les nostres activitats, pagui un dret a participar, no? I d'aquesta manera intentar que el centre pugui tirar endavant, no? També vam intentar transformar una mica la seu social per fer-la una mica més oberta i una mica més acollidora, i, en fi, fer una mica aquestes transformacions. L'altre tema passió és la fotografia. De fet, el que t'agrada és la fotografia de natura, no? Exacte. I concretament una de les teves debilitats o fortaleses o passions és fotografiar ocells, sembla, oi? Fins i tot el centre excursionista té la seva pròpia secció, el grup d'ornitologia de Terrassa, em sembla que n'ets membre, suposo, m'imagino. Doncs aquestes fotografies que veiem són teves, extretes del web, francescmuntada.cat, ho dic bé? Exacte. Com és fotografiar un ocell? Deu ser molt complicat, no? Però mirant aquestes fotografies, un diu, hosti, com ho fa? És una qüestió de tenir paciència. Bàsicament, jo a part de fer fotografies també faig bastants cursos de fotografia, i una de les coses que comento sempre és que la fotografia és com la bona cuina. Si dediques més temps, surten millor. No? Doncs amb això passa exactament igual. És una qüestió de paciència i de conèixer les tècniques adequades. No? Per fer aquestes fotografies que estem veient ara, totes, jo crec que totes les que estem veient ara, estan fetes des de dintre d'una white. Una white és un espai en el qual els animals a tu no et veuen, però tu sí que els veus amb ells. No? I això facilita que ells puguin tenir un comportament més o menys natural, i tu puguis captar doncs, aquests moments de la seva vida que són interessants des del punt de vista estètic o des del punt de vista científic o divulgatiu o el que sigui. No? I això significa, doncs, primer, saber conèixer l'animal, saber-ne els costums, saber on pots muntar una white d'aquests, saber si has de posar-hi menjar o aigua o el que sigui per acostar-lo. En fi, primer una tasca important de coneixement de l'espècie i tot això, i després passar-te moltes hores a dintre d'una white. No? Hores i hores. Sí, abans hem passat unes fotografies d'uns voltors o d'un trencalós, no? Els trencalossos, per exemple, són animals molt poc refiats, molt esquerps, i per fer fotografies d'un trencalós has d'entrar dintre de la white abans no es faci clar, i no pot sortir-ne fins que sigui fosc, no? A l'hivern encara, perquè això són 13 o 14 hores, però a l'estiu són 16 o 18 hores tancat a dintre d'una white esperant que baixi el trencalós, no? I a vegades no baixa, no? I que és sobretot una qüestió de paciència i evidentment de conèixer una mica la tècnica fotogràfica. Estem acostumats a agafar la càmera i que ens passi l'ocell allà i que ens avisi, que passo, no? Hi ha llocs on es poden fer fotografies així, eh? Per exemple, si hi ha algú que vol fer fotografies de fauna sense haver de fer tot aquest esforç, hauria d'anar, per exemple, al Parc Nacional dels Everglades, a Florida, als Estats Units, on allà no hi ha hagut mai una tradició caçadora i els animals són superrefiats, i això que aquí hem de fer, tancar-nos amb una white, etc., allà, passejant per allà, els pots fotografiar i et miren i no marxen, no? O, per exemple, els ocells marins que viuen tot l'any a alta mar
y que crien a terra no están acostumbrados al contacto con los humanos y por tanto tampoco desconfían, ¿no? Es una oportunidad fantástica. Aquí veiem encara més fotografies teves. Deixa'm comentar, tu ets fundador de la Societat Catalana de Fotògrafs de Natura, i dic bé, i també de la Asociación Española de Fotógrafos de Naturaleza, que me imagino que es la mateix en versión española. ¿Qué fa aquest tipus de asociación? Bueno, en realidad va a ser al revés. Primer es va crear la Sociedad Española, la Asociación Española de Fotógrafos de la Naturaleza. No existía una Sociedad Catalana de Fotógrafos. Y sí, vaig participar en les converses i tot això per la creació d'AEFONA, que és la espanyola. Després vaig deixar de ser-ne i vaig col·laborar amb altra gent per crear la Societat Catalana de Fotògrafs de Natura. En realitat, la Societat Catalana de Fotògrafs de Natura va néixer amb la vocació, senzillament, de que el col·lectiu de fotògrafs de natura existís com a col·lectiu, no? Perquè no érem tinguts en compte en cap ocasió, no? I es feien lleis, per exemple, que ens afectaven i no se'ns preguntava a veure quina, com ho veiem, no? I per tant, aquest va ser la voluntat de néixer de la Societat Catalana de Fotògrafs de Natura. Després ha tingut altres funcions, com la d'aglutinar persones i que ens trobem i discutim sobre coses que ens afecten directament, no? O que compartim experiències, no? Es fan cada mes una conferència on algú dels membres de l'associació doncs, explica alguna de les seves experiències, ja sigui en un viatge, ja sigui en una tècnica fotogràfica, ja sigui amb el que sigui, no? I hem fet algunes publicacions també per donar suport a nous fotògrafs, no? Per exemple, vam fer un fulletó, un llibret de bona pràctica fotogràfica, no? Una de les coses que creiem que ens afecta més és la relació amb l'administració pública. L'administració pública, jo crec que d'una manera molt equivocada, ens mira amb una certa desconfiança, perquè és cert que hi ha hagut fotògrafs que han, per fotografiar un niu de no sé què, doncs han provocat l'abandonament d'aquell niu, però això és una anècdota. La majoria de fotògrafs de la natura som abans ecologistes que no pas fotògrafs, no? I com que hi ha aquesta relació una mica a vegades complicada amb l'administració per obtenir permisos per fotografiar en determinats espais o determinades espècies, tot això, doncs també volem ser un interlocutor vàlid, no? Tant des dels fotògrafs cap a l'administració com també de quins comportaments hauríem de tenir els fotògrafs perquè no se'ns vegi com una amenaça, sinó al contrari, com una oportunitat. Escolta, he vist al teu web, he vist una fotografia que m'ha cridat molt l'atenció, que són diverses, perquè és la Pedraforca, amb diverses hores, no sé si ara la podem veure. Mira, aquí la tenim. Aquest canvi cromàtic, perquè això és el mateix, fet des del mateix lloc, no entenc? Són fetes des del mateix lloc, però amb dies diferents, i amb mesos i amb anys diferents, vull dir que... Sí, aquesta fotografia forma part d'un post en el meu blog que es diu Per què cobrem els fotògrafs, no? I he escrit això per què cobrem els fotògrafs, perquè realment el que significa la fotografia de la natura jo crec que no té una valoració social adequada. No? Fins i tot els meus amics, els que em coneixen i saben els neguits que jo passo a vegades per aconseguir determinades fotografies, em diuen, això que fas tu no és una feina, això és un xollo, no? Moltes vegades hi ha aquesta visió de que els fotògrafs de natura doncs, som unes persones que tenim el privilegi de passar-nos el dia voltant per la muntanya i que és fantàstic, i és veritat. Tot això és veritat, no? Però nosaltres, per aconseguir aquestes fotografies, hem de fer una sèrie d'esforços, hem de conèixer una sèrie de tècniques, hem de comprar un material i amortitzar-lo, hem de fer uns desplaçaments, etc. I en aquest post explico una mica doncs, en què consisteix una fotografia, no? I agafava una d'aquestes fotografies, la que a mi m'agrada més, de tot aquest conjunt de nou, i aquest conjunt de nou doncs, era per dir, per aconseguir aquella he hagut d'anar-hi doncs, totes aquestes vegades, ens explicava una mica en què consistia doncs, la creació d'una imatge. Perquè tu en el teu blog una mica de poesia també fas, no? A vegades, suposo que deu anar lligat, no? Natura, està tot el dia la natura, et deus inspirar per escriure coses? Bueno, jo no em sento poeta ni de bon tros, no? Prosa elaborada, deixem-ho així. Però sí que és veritat que m'agrada posar-hi uns quants adjectius, diguem-ne, no? Per quina? En la meva manera d'escriure. Jo no m'ho proposo fer-ho d'aquesta manera, senzillament em surt així, però sí que és cert que hi ha bastants fotògrafs que o són molt aficionats a la música, o llegeixen poesia, o... En fi, no és només que ens dediquem a la fotografia, sinó que
Yo creo que los que nos dediquem a aquesta feina doncs, tenim una certa sensibilitat i aquesta sensibilitat ha de tenir sortida per altres bandes que no és només la fotografia, no? 4 minuts. Veus que passa el temps volant, Sí. Vall de Serrallonga. Tu ets el personatge d'en Mitja Galta. Qui era? He sigut un personatge de Mitja Galta, era un bandoler vaquericenc, el que feia és anava amb mitja galta afaitada i l'altra mitja amb barba, i així ensenyava sempre, procurava que només li veiessin un costat de la cara o l'altre, se'l tapava amb la caputxa o el que sigui, per d'aquesta manera passar desapercebut quan el perseguien. Tu passes bé, no? Sí. Escolta, justament parlem avui, quan ahir es van presentar els bandolers a Terrassa, una colla nova de trabucaires, que ells en la seva presentació diuen que faltava una colla de trabucaires a Terrassa que representés el bandolerisme molt popular al segle XVI-XVII, al Parc Natural de Sant Llorenç, al camí de Barcelona cap a Manresa. És una mica el que feu vosaltres, no? Jo crec que si això ho diuen de bona fe, demostren un gran desconeixement de la realitat social de la ciutat, no? Perquè fa 10 anys, o aquest any serà l'11è o el 12è ja, que existeix una colla de Vall de Serrallonga a Terrassa, en la qual els personatges són bandolers i a més han agafat els noms dels bandolers de la contrada. No? Per tant, que feia falta una colla bandolera a Terrassa, jo això, la veritat, no ho veig per enlloc. Una altra cosa que amb ells els hi fes il·lusió i tirar 4 trets, no? I que hagin decidit buscar aquesta excusa. Però jo crec que jo no estic d'acord amb que es necessités una colla bandolera, una colla bandolera ja hi era, a Terrassa, i a més, jo, des del meu punt de vista, trabucaires i bandolers no és exactament el mateix, no? I per tant, trobo molt desafortunat que hagin triat precisament aquest nom, no? Quan ja hi ha una colla que representa el món bandoler a Terrassa. També has estat posat amb l'ANC, l'Assemblea Nacional Catalana. T'agradaria entrar en política activa? A nivell municipal, a nivell més... No m'ho he plantejat mai. La veritat és que no tinc aquest desig. Com et deia abans, crec en la corresponsabilitat, no? I per tant, m'agrada més el paper aquest, no? de ser actiu des de la societat civil. Com que ets l'últim de l'any, deixa'm, si vols, fer una mica de balanç molt breu de com ha anat l'any, res, de 20 segons, i algun desig pel 2016? L'any ha sigut un any intens, realment. Ja saps que m'interessa com està el país i el tema de la independència de Catalunya, etc. Per tant, ha estat un any intens i molt interessant, també, des d'aquest punt de vista. I com a desig, primer demanaria a la gent, els que ens interessa la independència del país, que anem a votar el dia 20 i que votem independència, i que finalment tinguem govern per començar a posar fil a l'agulla. Com creus que anirà l'any que ve? Jo espero que anirà millor que aquest, encara. A part de fotografia i natura, alguna passió més que tinguis amagada i que no se't conegui? M'agrada la música, toco la guitarra però toco el conveià, però procuro fer-ho i no perdre-ho de tant en tant, i a part m'agrada doncs, l'esport en general, córrer, bicicleta, etc. Molt bé, Francesc, doncs se'ns ha acabat el temps, podríem seguir parlant, però no tenim més temps. Has estat el número 50, tens aquest honor que passarà a les històries. Hem parlat amb tres terrassencs de l'any, amb el Joaquim Verdaguer, amb l'Ignasi Cosidó i amb tu, amb en Santi Freixa no hem pogut parlar perquè sabem que viu fora, hem intentat fer la gestió, però per ara no podrà venir, potser més endavant ho farem. I res més, el que sí que podem fer és acomiadar-te, que passis un bon any, gràcies per estar aquí, enhorabona pel terrassenc de l'any. Gràcies igualment. I a vosaltres dir-vos que tornarem passat Reis ja, el dia 11 de gener, dir-vos que avui és el número 50, vam començar el número 1 el dia 13 d'octubre del 2014 amb l'Antoni Tortajada, i el que farem, si us sembla, ara és recordar tots aquests 50 personatges que han passat per aquí, per ordre alfabètic, començarem per l'Antoni Tortajada i acabem amb el Francesc Muntada. Ens retrobem, doncs, passat festes, gràcies a tot l'equip del Quarto de Reixa, d'aquí de Canal Terrassa Vallès. Que tingueu bona setmana i bones festes. Adéu-siau. Porquets, el gos és Snoopy i el seu secretari Emili i en Simbad, Alibaba i Willy Bay. Oh, benvinguts, passeu, que les tristors em farem fum, que casa meva és casa vostra si és que hi ha cases d'algú.
Folla, Tortuga i Superman. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem fum, que casa meva és casa vostra, si és que hi ha. Oh, benvinguts, passeu, passeu. Quan penso en tu, quan penso en tu, quan penso en tu.